El Lleida Esportiu va empatar 1 al camp del Badalona, un resultat que li permet seguir invicte i situat en posicions de play-off d'ascens. Els blaus van aconseguir un punt de mèrit, tenint en compte que van haver de jugar durant 54 minuts en inferioritat. Al 36, l'àrbitre assenyalava penal en una acció de César Soriano, que a més veia la segona groga i era expulsat. Una decisió molt discutida que acabaria significant l'1-0 obra d'Albarrán. El Lleida, però, va reaccionar de forma excel·lent. Les variacions introduïdes per Gerard Albadalejo van funcionar i, malgrat estar amb un home menys, el Lleida tenia el control del partit, disposant de bones ocasions. Una d'elles va significar l'empat. Excel·lent passada de Josimar a Pedro Martín, que al primer toc servia a Alfa perquè el davanter lleidatà establís les taules. Si nosaltres fèiem una bona entrada a la segona part, al final ells els entraria la por de que el Lleida t'afecta molt psicològicament, estan un menys però ens estan dominant i això se't va ficant al cap i nosaltres crec que hem anat creixent durant la segona part, crec que hem merescut l'empat molt abans, però bueno, al final hem tingut fortuna d'empatar i crec que els últims minuts inclús hem intentat el mateix, buscàvem la victòria, que era el que veníem a buscar, al final ens enduem un punt i tal com s'ha ficat la tarda crec que és bo. Bon empat d'un Lleida Esportiu que aquesta setmana afronta un altre duel important. Dimecres visita l'Ebro en la tercera ronda de la Copa del Rei.